Bona nit i benvinguts a AI Catalunya i a Art Santa Mònica, el Centre de la Creativitat de Catalunya. Aquesta nit tenim 3 convidades molt especials. És un dia també molt especial per al nostre programa perquè és la primera vegada que tenim a 3 dones. 3 dones creatives en diferents àmbits de la creativitat que han fet coses molt especials cadascuna en el seu àmbit. La primera de les convidades és una dona molt vital, molt creativa, que transforma la seva creativitat i vitalitat en colors. La seva obra s'ha exposat tot arreu del món, en museus i en llocs molt importants. Benvinguda, Pepa Poch. Hola, bona nit. Em va demanar Patricia que vingués aquí a explicar una mica la meva trajectòria i qui era jo, i penso que les imatges diuen més que el personatge. Jo soc una dona de color, però ara estic blanc i negre. Em sento més senzilla i més humil. M'ha costat molt que em portessin avui fins aquí, perquè realment on jo tinc que estar és aquí, en el meu taller, en el meu estudi i donant-me a conèixer per l'obra. Sé que és important explicar, és el que em deia ella, una mica com és un i fins on ha arribat. Jo agraeixo on estic ara i on puc penjar les meves obres, gràcies a molts, a tots, no tots, però molts els que esteu en aquesta banda d'aquí, gent que comunica, que explica qui és Pepa Poch. Pepa Poch és de Barcelona. Avui he tornat a néixer perquè jo crec que cada dia em sento que neixo cada dia és molt important. Estic a punt de despedir-me de la meva mare, que és una dona que té 88 anys, i per això jo ara em sento una mica com amb l'emoció de saber que la vida gira i que ara em toquen a mi tindrà una sensació diferent. Les sensacions de Pepa Poch es transmeten a través d'obres com aquesta que esteu veient aquí, que es titula One Way to Love, que està inspirada en el mar de Xina, de Filipines, que veia d'una història d'un quadre que es titula La vida, que són passarel·les que jo em vaig trobant en el mar i que m'acompanyen i que m'hi sento molt identificada. Aquí veieu porcelanes, veieu a Pepa Poch parlant amb el mòbil, el blog, tot per intentar que el tema que fas i el que tu sents surti endavant i la gent ho vegi i tingui un sentiment. L'únic que jo puc dir és que pinto sentiments i no escric ni soc doctora, però també podia ser escriptora o doctora, serien unes altres professions o maneres de sentir que jo faria. En aquest vídeo, Patricia em va demanar que portés diverses imatges. Quan em va dir 18 minutos de vídeo, dic, ¿cómo? 18 minutos de vídeo. Jo en tinc 54 anys, 18 minuts de vídeo no són res, amb 54 anys. Això és pintant a Lanzarote, per exemple, fa uns anys. Tota la trajectòria que té un artista és molt emocionant perquè aquí ho explico. El més impactant és quan algú es posa davant de la teva pintura, de la teva obra, i es posa a plorar i dius, però
pero ¿usted por qué llora? Digo, porque este cuadro es mi padre. Digo, pero ¿cómo va a ser su padre si es un barco oxidado, ¿no? de la serie aquesta? Y diu, sí, porque mi padre era marino y cuando iba a buscar a mi madre yo veía un barco como el suyo, como el que ha pintado usted, gastado por el paso del tiempo, oxidado, y su cuadro huele a mar, no? I puc explicar moltes anècdotes de la meva pintura. Des de petita, jo pinto des de petita, el meu pare era pintor, la meva mare és pintora, el meu germà també pinta. Jo anava als museus i quan veia pintura pensava que era algo que era jo. La pintura és Pep a poc, és el que jo sento i el que puc transmetre. Ara parlar aquí dalt em costa més que quan tenia aquesta edat, quan reia aquí, que també portava les cues, o aquí la Fundació Antonio Gala amb Elsa López, amb l'Eulàlia Ramon, aquí sortint a les notícies, sortia molt a les notícies i això, i la gent et truca i et diuen, oi, ets tu, sí, però no és jo, és el meu art, és explicar un sentiment. Aquest sentiment espero que perduri i que doni a gent més jove ganes de pintar i ganes de fer alguna cosa que és complicat. Suposo que tot és difícil, però us asseguro que no és tan bonic com quan et veuen als diaris o en una crítica o en una exposició. Hi ha moments en l'estudi que et sents molt trist i també molt alegre. No hi ha un punt mig, vull dir, no. Llavors, ara Patrícia em farà unes preguntes que jo li contestaré supercontenta i gràcies per acompanyar-me de tot cor. Ben. Sí, ara. Ara ha arribat el moment de parlar una mica de llum, Sandra. Sí, perquè és molt bonic, tu has comentat, explicat una mica de com tu transmets l'emoció, però m'agradaria saber com és que has començat, com és que has sentit la necessitat de plasmar en color els sentiments. És algo que... Jo vaig començar a pintar quadros, sempre havia dibuixat de petita i tot, però vaig començar a pintar els quadros que jo em posaria a casa meva. Mira, si m'hagués pogut posar un Monet o un Barceló, bueno, un Barceló no m'hagués pogut ni el Monet tampoc, però si jo hagués pogut tindre'ls, hi ha pintura espectacular en els museus, que jo és la que m'hagués posat a casa meva, perquè sempre he estat envoltada de pintura i llavors és com un impuls i des de petita, si a sobre tens un pare pintor i estàs tot el rato amb aquella olor d'oli i el cavallet i els draps i tot, és un mitjà d'expressió i l'expressió i el sentiment és la manera de donar a conèixer un sentiment. I en quin moment has decidit jo vull ser pintora, ser artista? Quin moment de la teva vida? De molt petita. Sempre he volgut ser artista, sempre. I has començat en el disseny inicialment? Sí, jo vaig començar als 14 anys d'ajudant de l'estudi del meu pare, que tenia un estudi de disseny. I després m'has dit que has començat a Barcelona i has marxat als Estats Units. Com ha sigut això? Jo era com un ser viu d'aquí del barri gòtic perquè vaig estudiar a la Massana. Després d'aquí vaig passar a la zona alta de Barcelona a fer un màster tèxtil amb en Tàpies i Ràfols Casamada i d'allà ja se m'havia fet petit una mica a Barcelona i viatjava. Quin any era això? Això jo vaig començar a anar a la Massana i Arts i Oficis als 16, 18, 20 anys. I llavors a partir dels 20 anys ja vaig començar a anar-me'n a fora, a posar un pauet a París, a posar un pauet a Londres, fins que vaig aconseguir
establir-me un temps llarg a Nova York, treballant allà com a dissenyadora tèxtil. I com ha sigut l'experiència de mirar una mica a casa teva, a Catalunya, des de fora? Ha tingut alguna influència en el teu treball? Molta. Un dia estava sentada treballant a Nova York en un estudi i sentia música i em vaig posar a plorar, em vaig aixecar la taula i vaig dir me'n vaig a Barcelona. perquè visc aquí en un apartament, tinc una feina molt maca, però jo vull anar amb la meva vespa pel Passeig de Gràcia. És que no puc més d'anar aquí, tota la gent aquí tancada, no puc, me'n tinc que anar. I era supermaco i he tornat diversos cops a Nova York. Però la llibertat que jo tenia aquí, allà no m'hi sentia. Jo estava molt acostumada a anar als llocs, inclús una anècdota que és molt curiosa és que aquí, quan ets del teu país i de la teva ciutat i la gent et coneix, et pots moure en un moment donat sense diners a la butxaca. Vas a un lloc i ja t'ho pagaré. Ah, molt bé, bon dia, adéu. Un dia vaig baixar a Nova York, a baix de casa, que ja portava 5 mesos visquent en el mateix edifici, a buscar un cafè, perquè allà et compres el cafè a baix, perquè t'agrada. I vaig comprar el cafè i vaig veure una revista que m'interessava. I li vaig dir, me la puc emportar amb el cafè i després baixo a pagar-te-la? I em va dir que no. I clar, vaig dir, però aquest senyor... No sóc a casa. Sí, vull dir, adéu. Però tu m'has dit també que quan has tornat, la tornada ha estat connectada amb una decisió d'esdevenir full-time pintor, artista. Sí. Com ha sigut això? Bueno, és algo que a un et reforça. Quan tu decideixes ser algú de petit, després, quan ets més juvenil, tens allò, què seré? Però jo ja sempre sabia que volia ser artista. Però quan vaig tornar dels Estats Units i la gent ja em coneixia i els agradava la meva obra, vaig dir, bueno, ara ja potser que m'hi posi ja... No en sèrio, perquè sempre he fet tot molt en sèrio, sempre. Però es va devenir com que ja es van interessar per mi galeristes, directors de museus, gent, i vaig fer una exposició i va anar molt bé, i així ja reafirma el seu tarannà artístic. Que bonica aquesta paraula, tarannà. Tarannà, sí. Però també, com és ser una dona i ser també artista? Com és aquesta combinació? Bueno, això és una mica complicat. Una dona, mira, tots sabem que hi ha artistes, pintores molt reconegudes d'èpoques antigues que firmaven amb un pseudònim. No podien dir que eren dones. En el món de l'art, encara ser dona és molt més complicat. I és així, i no em sap greu dir-ho, és molt més difícil. I com se materialitza aquesta dificultat? En quines coses veus tu? Perquè et fan menys cas, perquè t'exposen menys, perquè no et subvenciona ningú. És molt difícil. T'apoyen algunes persones, i aquí en tinc diverses que m'apoyen i molt, i molt, i més, a més, també més els agrada que sigui dona. Però moltes vegades vas a llocs i, bueno, sí, és una dona. Aquest sentit li dona més validesa al que tu has fet, perquè tu has continuat treballant tants anys, exposant també, portant el teu treball a molts llocs. Com ha sigut aquest procés de portar el teu treball a altres llocs? Bueno, hi ha hagut de tot, hi ha hagut moments fabulosos de dir, mira, he portat el meu treball, els ha agradat i han acceptat, i hi ha moments que tornes plorant, inaugures millor una exposició un dia i va molt bé i tens molt èxit i el dia següent ja no entra mai més ningú a veure ningú quadre. És que en el món aquest normalment de l'art ja se sap, es continua dient, tens que tindre molta publicitat, padrins que diuen coses així, però en el meu cas ha sigut la meva manera de ser, la meva força i no deixar-me vèncer perquè potser les coses no et surten com tu vols
I ara podem passar al moment de les preguntes de la gent. Si la gent d'aquí que està al públic, aquí, a l'audiència, aquí, voldria fer una pregunta, ho podem fer. Si no, podem fer, però hi ha una oportunitat, no? També la gent que està connectada té preguntes i hi ha una pregunta d'alguna persona que sap que tu és d'aquest comitè mundial que decideix els colors de cada any. Com és això? Em pregunta. La International Colors Authority és una entitat del color i que va ser la primera, aquesta entitat té 40 anys i va ser la primera que va crear una carta de color per fer la moda, el pret-à-porter, i jo he sigut membre d'aquesta entitat durant 15 anys. I com funciona això? Ens reunim 12 persones de diferents països amb un criteri i uns estudis sobre el color i decidim quin serà el color més indicat de tendències per portar i crear i fabricar. I també pregunten de les dimensions de la teva obra, perquè tu ets una dona petita, com jo, i les teves obres són molt grans. Com és que tu t'aproximes a aquestes dimensions? Perquè m'expresso molt millor, perquè la meva obra té molta matèria. I llavors un quadre petit amb molta matèria també és molt bonic, no? I també n'he fet alguns de petits, però penso que veure l'obra i cada vegada jo pintaria molt més gran encara, no? El que passa que després és molt complicat moure l'obra i tot, perquè ja hi entres, no? Et forma part d'un entorn, d'un espai, no? M'agrada molt l'obra, molt gran. Me'n recordo quan era petita i anava amb el meu pare a museus o a Madrid mateix al Prado i això que hi ha aquells quadros Velázquez i aquells que dius però el caballero aquell que està allà dalt, no? Que bonic, no? Aquestes obres. M'agrada molt l'Anglada de Camarasa. L'Anglada de Camarasa té uns quadros de 6 metres d'alçada. I penso que bé, no? Poder un dia realitzar aquestes pintures amb aquests formats. I també demanen sobre el color. Com és que decideixes el color, les combinacions de colors, o com és la inspiració connectada amb el color? És que és innat, és que jo sento amb color. Com sinestèsic, una mica. Sí, el color és una cosa que ho visc molt. Per mi el color és un sentiment, el color és una cosa que no sé, que m'agrada, que és jo. I quines coses que desencadenen la emoció o no és la emoció, és que estic traduint i al català, no l'emoció, la inspiració per començar un tema específic. La meva inspiració és la meva vida. Si la gent que vagi coneguent la meva obra va veient el que jo vaig visquent a la meva vida, és el que jo pinto en el meu entorn. Jo ara l'any passat vaig estar a Filipines, he pintat Filipines perquè em va crear un sentiment emocional, un xoc emocional molt potent. Per què? Perquè és un altre món, perquè hi ha un sentiment i perquè vaig estar en uns llocs que ara ja no existeixen. Vaig estar en unes esglésies d'una illa que es diu Bohol i va passar un terremot, un hardware d'aquests, un terremot, i ja no hi és. I jo en aquella església hi estava amb una persona que l'estimo molt, una doctora, que l'havien operat d'un tumor cerebral i estava ella amb mi i estàvem davant d'aquell altar. I jo ara, de les meves últimes obres, són aquests altars d'aquest sentiment de Filipines. Que bonic, la teva obra està connectada, l'ho has dit moltes vegades, el sentiment, l'emoció. El sentiment, la meva obra és un sentiment. Jo pinto barcos perquè vivia en un vaixell i perquè des de petita anava a pescar amb el meu pare, perquè m'agrada molt el mar i hi ha trossos d'un barco que diuen
tot, no? I pinto una tatera, perquè és la tatera que tinc que prenc el te, pinto el que m'envolta i el que sento. Llavors per això diuen que la pintura és meva pròpia, perquè no em deixo influenciar. He pintat uns quadres d'uns girassols secs grans, i són els del Camp de l'Empordà que hi ha al costat de casa. Tu és com un mirall, reflectint el teu... Sí, jo suposo que tots veiem el que jo pinto, el que passa que jo més que ho pinto, ho passo amb un sentiment, ho transmeto, perquè tampoc vull que sigui tal i com és, ja ho veieu una mica. L'anterior col·lecció era Sueños de La Habana i vaig pintar moltes coses de Cuba. Que bonic, podríem parlar fins demà o fins al pròxim any, però hem arribat als nostres 18 minuts que mira que s'hi han passat volant. Moltíssimes gràcies, Pepa Poch, per aquest moment que has compartit amb nosaltres i et tornaré a convidar una miqueta més tard. Moltes gràcies. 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 I ara continuem el nostre viatge per la creativitat de les dones de Catalunya amb una dona, també una dona molt, molt especial, que és molt càlida, és molt intel·ligent, és molt proactiva i estudiosa, és una metgessa que s'ha dedicat a l'estudi del cervell. I ha escrit llibres, un llibre que es diu Viaje a tu cerebro i un altre llibre que es diu Viaje a tu cerebro emocional. Benvinguda, Rosa Casafont. Bona tarda a tots els que esteu aquí, que estem en directe, i també a tota la gent que ens sent i comparteix amb nosaltres des de casa. És per mi un privilegi, Patricia, l'estar aquí compartint la meva feina. Ara bé, d'entrada jo us diria que més que de feina us parlaré d'una passió, perquè us parlaré, com ara la Pepa ens parlava de les seves emocions, el cervell és emocional, és un òrgan de coneixement emocional. Doncs jo també penso que la meva feina tinc la gran sort que és una passió que es pot convertir en un estil de vida per tots, per tots. Jo vaig començar medicina de forma vocacional, ja des de petita volia ser metge. Als 12 anys, 10-12 anys ja ho vaig decidir. I vaig exercir durant uns anys i cada vegada m'adonava que realment hi havia un interès creixent per l'enigma que suposa la nostra essència i per el potencial que té la nostra ment. I em vaig decidir tornar a la universitat i fer neurociències. A partir d'aquí, amb aquesta ampliació de coneixement, va ser quan vaig poder completar el meu mètode de treball, que és el mètode Tàbit. Per què mètode Tàbit? Tàbit era un metge àrab, matemàtic també, aficionat a l'astronomia i que, entre altres proeses, va descobrir l'estrella Tàbit a la constel·lació d'Orió. I Tàbit té un simbolisme, la que resisteix. Per tot això, a mi em va semblar fantàstic poder acollir el nom de Tàbit per al meu projecte d'aquell moment. Ara bé, Tàbit, què és? Tàbit és un sistema il·lusionant que engresca, que desperta les nostres emocions més primàries, la curiositat, l'interès, primer per conèixer-nos una mica més i després per poder aprendre eines i procediments que ens ajudaran a gestionar d'una forma més favorable la nostra vida. I això ho podem fer tots. Llavors, fixeu-vos que no hem de fer cap dogma de fe, cap ni un. I no hem de fer dogmes de fe perquè partir
d'un autoconeixement estructural, neurobiològic, de capacitat, de les nostres funcions, ens permet situar-nos en un moment que ens adonem què fem a cos i a ment amb la forma que tenim de pensar. I a partir d'aquí no tingueu cap dubte que ens mobilitzem a fer canvis i a facilitar el canvi. Però, per altra banda, tenim dos grans tresors que ens ajuden a tot això. Una és la nostra capacitat plàstica cerebral i l'altra és el component epigenètic. Suposo que en parlarem una miqueta més quan parlem amb la Patrícia, però us en vull fer 5 cèntims. La capacitat plàstica, que la tenim tots. Si bé les nostres neurones canvien poc, els circuits que creen entre elles tenen gran capacitat de canvi i sustenten totes les funcions del nostre organisme. Llavors, nosaltres canviem amb cada experiència. Avui, aquí, estem canviant tots nosaltres. Incorporem tant si volem com si no. Això és un gran tresor, però és més tresor el poder-lo dirigir. Per què? Perquè hi ha gent que s'amarga la vida, sí o no? I hi ha gent que es defineix com a feliç. Què varia entre aquestes persones? És possible que variï l'entorn, que hi hagi un entorn favorable o desfavorable, però hi ha una altra raó més important, que és la capacitat de dirigir aquesta estructuració mental. I aquesta la tenim tots. Ho hem de conèixer, ho hem de conèixer. I l'epigenètica és un aspecte molt important també, més novedós, més actual, perquè la qualitat de pensament, la qualitat o no de la nostra vida, dels nostres hàbits, fan que nosaltres no modifiquem gens, però sí la seva funció. I per tant, tant una capacitat com l'altra, tant la capacitat plàstica del nostre cervell com el component epigenètic, són capacitats que nosaltres les podem treballar. Per això podem crear la nostra vida. I jo ho repto, això. El meu mètode està explicat en el primer llibre que em parlava la Patrícia i el segon aprofundeix en tot el que és l'àmbit del cervell emocional, que espero que amb la tercera convidada també continuem en línia, perquè jo em sento com en peix a l'aigua. Bé, moltes gràcies per haver-me escoltat i ara pots venir aquí passaré a fer un cafè, un té millor. Ros, m'agradaria que compartissis amb nosaltres com ha sigut el camí d'una metgessa tradicional, perquè jo sé que la formació mèdica pot arribar a ser molt clínica, molt tancada en alguns aspectes. Com ha sigut el camí des d'aquest moment fins ara que ets una persona que integra molts més aspectes del cos, de la ment, d'una cosa més holística? Jo crec que aquest camí és un camí que l'he portat ja de tota la vida. Jo vaig tenir una gran sort i és tenir la família que tinc i que he tingut i l'entorn en el que m'he desenvolupat. Això ja ha sigut un gran avantatge. Hi havia molta sensibilitat, hi havia emoció, hi havia humanitat, hi havia bondat, hi havia interès per les persones i això és una cosa que ja se m'ha donat d'entrada. Evidentment, quan això ho valores des de petitó, passa com l'Anna quan parlava de la pintura, no? Forma part de tu. I sí que és cert que la formació del metge, com tenim enfocada la medicina aquí en el nostre país, doncs és més cartesiana, tot és més ortodoxa, però jo no he tingut mai problema amb això, sempre m'he definit una persona de ment molt oberta. Jo penso que, evidentment, el mètode científic és importantíssim,
però per mi també té molta importància l'evidència. I moltes vegades ens perdem perquè perdem el nord i perdem l'objectiu. L'objectiu de qualsevol metge o de qualsevol sanitari o de qualsevol persona dedicada a la salut ha de ser, crec jo, és una opinió personal, que la persona que té a davant pugui millorar, pugui curar-se. Jo no sóc un metge que curi, jo sóc un instrument i quan això ho tens clar, no tens por de perdre la cadira. Però mira que ara has dit dues coses que m'han fet reflectir. Una cosa que en la meva experiència quan practicava la medicina era moltes vegades em sentia cohibida per expressar la emoció perquè s'espera que el metge pugui guardar una mica la seva emoció. Això per un costat. Per l'altra banda, és aquest aspecte de la medicina com la responsabilitat del metge, la medicina com la veiem ara al món occidental, és que el metge és el que cura el pacient, però tu ens estàs proposant és que realment la curació està en les mans del pacient, tu les estàs donant la possibilitat a ells, la responsabilitat. Sí. Jo crec que és la persona la que es cura, evidentment el metge hi ajuda, el personal sanitari hi ajuda, i si quan nosaltres coneixem més el nostre cervell, ho tenim claríssim això, perquè el cervell, com deia abans, és un òrgan de coneixement emocional. Per què el metge pot semblar que curi? Perquè el metge pot donar seguretat en el pacient i, evidentment, si tècnicament és una persona bona i farà molt, d'acord? Però emocionalment ha de ser impecable. Un metge tècnicament bo i emocionalment nefast, jo no el voldria mai, Jo no el voldria. Seria també un canvi de paradigma, no solament del metge, de com es relaciona amb el pacient, però com la medicina, com el metge no com el que cura, és que tu el dones la responsabilitat al pacient i és una eina de poder també per tots nosaltres com pacients. Bé, més que la responsabilitat, jo crec que és la potestat, no? Perquè passar la responsabilitat amb algú que no es troba bé crec que seria molt dur per aquesta persona, no? Però fer-li veure el seu poder, el seu potencial per poder influir en la seva malaltia, això em sembla meravellós. A més, el nostre cervell el que fa és generar substàncies com les endorfines, per exemple, que potencien el sistema immunitari, que pugen les defenses davant de les dificultats, inhibeixen el dolor. L'efecte placebo no és altra cosa que una creença que em fa fabricar la meva farmaciola pròpia. Per què? Per guarir, per estar millor. Fabrica neurotransmissors de la felicitat. Si m'ho crec, perquè si no m'ho crec no els fabricaré. I mira que bonic, perquè ara arribem al punt de l'epigenètica, perquè també conèixer que el teu cervell està constantment canviant i que la teva genètica no et determina, sinó que tu tens el poder també de canviar, dona també molta poder, s'empodera. A mi m'agrada parlar, Patrícia, d'autoritat més que de poder. El poder el veig més negatiu. Realment aquesta potència que tenim l'hauríem de conèixer tots, perquè si no, no la podem dirigir, l'exercim, però clar, podem apuntar malament, igual que podem generar pensaments negatius i reforçar-los, doncs també podem fer canvis epigenètics negatius perquè no sabem que els estem fent. Ai, que interessant.
Però i ara arribem al moment de les preguntes. A mi m'agradaria parlar amb tu com hores i hores i hores, però preguntes de la gent. Hi ha gent aquí al públic de la sala que voldria fer una pregunta a la doctora Casapont? Molt tímids. Sí? El teu micròfon. La importància, doncs, des de petit, de saber dirigir o saber, com has dit... Perdó, com és el seu nom, sisplau? Montse. Montse. La Montse ens demana per què les escoles no ho ensenyen, si és una cosa tan interessant. Ja s'està començant a ensenyar, ja fa uns quants anys que a les escoles s'està obrint tot aquest camp i jo sempre dic que els camps que m'agrada més de treballar és el camp hospitalari i el camp educatiu, perquè els nens creixen d'una forma diferent. Les emocions són importantíssimes i actualment hi ha programes i entitats dedicades i molt implicades en tot aquest tema, o sigui que es fa. A la meva edat no. A la meva edat no es feia, ens en sortíem com podíem, però ara es fa des de petitons ja. Jo, per exemple, tinc en cursos de formació, tinc mestres i ensenyen amb nens de parvulari com reconduir l'estrès, aprenent a salivar. A través de modificar el cos podem modificar la ment i això ja ho fem amb nens de parvulari i amb nens de 7 anys i amb adolescents i, evidentment, fins que ens fiquen a la caixa, que dic jo. Després, no sé si tenim possibilitat de canvi, però us asseguro que fins que ens fiquen a la caixa en tenim. Per tant, no ens podem desanimar. Gràcies, Montse. Gràcies. Algú més? Hi ha una pregunta aquí sobre el teu llibre. Com és que has decidit escriure? Perquè jo aquí tinc els teus 2 llibres de la doctora Casapont que són meravellosos, molt interessants. Com és que has decidit escriure els teus llibres? Bé, la primera persona que em va animar va ser una pacient i m'ho anava repetint, em deia Rosa, ho has d'escriure, tot això. Jo, en realitat, quan vaig fer neurociències, ja tenia al cap aplicar un mètode per gestionar millor la vida. I amb el temps em vaig adonar que no podia arribar ni abastar tot allò que m'hagués agradat. I delegar-ho no era prou fidel a l'hora de delegar-ho, perquè a més em trobava que hi havia persones que em deien no, jo no vull fer aquest curs amb aquesta altra persona, el vull fer amb tu. Llavors vaig pensar, si ho escric, podré arribar a molta més gent. I en realitat no em vaig adonar del que això representava fins que no vaig tenir a les mans el primer llibre, Viaje a tu cerebro, quan diuen que un llibre és com un fill. Home, el meu fill és molt especial, però us asseguro que un llibre també és una cosa molt especial. No arriba a ser un fill, però és una cosa important. T'adones que hi has invertit molt de temps, però que és part de tu. I n'estic molt contenta perquè penso que la gratificació més important que tinc és veure quan les persones fan canvis que elles volen fer perquè ningú les obliga, els incorporen i gestionen de forma diferent la seva vida. A vegades plorant em diuen Rosa, m'ha canviat la vida. I dic, però això és bo o dolent? Boníssim, no? Boníssim. I dic, no t'ha canviat la vida, has canviat la vida. O sigui, som nosaltres que... Hi ha una definició de la felicitat que és d'en Seligman, que a mi m'agrada molt, i que jo la rectifico, ja acabem, que diu la felicitat no és un estat de benestar constant, és un estat de benestar més el compromís de perseguir-lo. I jo dic, ei, no el perseguim, creem-lo,
Perquè perseguir és tenir la pastanaga que mai acabes d'abastar-la, no? En canvi, crear-lo és partir des d'ara, és ara i aquí creo la meva felicitat, creo i comparteixo amb tots vosaltres la il·lusió de poder crear la nostra felicitat. Jo crec que hem de posar l'atenció molt més amb això que no amb tot el que no ens agrada de la vida, que hi serà. Has dit la paraula atenció, posar l'atenció, l'eina mestra, jo crec. L'eina màster. En el llibre jo parlo de l'eina màster, és l'atenció conscient. L'atenció, tant la conscient com la inconscient, són molt potents, configuren circuits. Ara bé, la inconscient no la podem dirigir, la conscient sí. Per tant, l'atenció conscient és la porta d'entrada del coneixement. És la primera oportunitat que tenim. Que bonic que la teva forma d'exercir la medicina és una forma que també integra les filosofies orientals i tot és com que tot es barreja en un espai de benestar, utilitzant eines de... Clar, perquè hem de construir, no hem d'observar les diferències, hem de sumar i incorporar les coincidències per arribar a valorar les diferències. Ai, que bonic. És molt diferent, això. És molt diferent, sí. És molt diferent, però es parteix d'un respecte de les individualitats. Que bé, moltíssimes gràcies, Rosa. A vosaltres, ha estat un plaer. Perquè mira que aquest espai de l'AI Catalunya també és un espai de sumar, de diferència, és un espai interdisciplinari com el que estem compartint. Sí, senyora, per això t'agraeixo tant que m'hagis convidat aquí. Moltes gràcies per l'oportunitat de parlar amb tu, de compartir amb ells, i ara al final tornaràs. Molt bé, perfecte. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Ara continuem, estic com en un espai diferent i la següent convidada és una dona que ha nascut a Argentina, a Bahia Blanca, Argentina. I des de molt petita ha començat a ser interessat també per les arts, després per la fotografia i per al documental, i ha arribat a Barcelona ja fa molts anys i ha desenvolupat la seva carrera en direccions molt especials perquè aporta la mirada de la dona, del cos de la dona, i ens fa reflectir sobre el fet de la dona en l'art i en la societat. Benvinguda, Ana Álvarez Recalde. Bona nit y muchas gracias por estar aquí. Voy a continuar en castellano, que me siento más cómoda para lo que voy a contarles. Yo llegué a Barcelona a finales del año 2001. Vine desde Nueva York con mi marido, Jorge Rodríguez Gerada, que también es artista, y con nuestro niño Neuquén, que nació con una malformación cerebral congénita. Estaba en un momento muy, muy crítico de su vida. Y cuando llegamos alquilamos un piso por la zona de Virrey Amat. Durante un año muy difícil, nuestra principal preocupación fue mejorar la calidad de vida de nuestro hijo. Antes de ser mamá, yo había trabajado en producción de cine y de televisión, tanto en Buenos Aires como en Nueva York. Y pensé que después de nacer mi hijo iba a volver a reintegrarme después de un tiempo a este tipo de trabajo. Sin embargo, cuando recibimos el diagnóstico, me di cuenta que después de que se nos había pronosticado una vida corta para nuestro hijo, no quería separarme de él. Y descubrí que la sociedad no integra la vida con todas sus implicaciones al trabajo asalariado. Muchas veces lo que se nos ofrece es que nos liberemos de las responsabilidades del amor y aparquemos nuestros hijos o nuestros seres queridos enfermos en guarderías y escuelas, en hospitales y residencias.
Y si no aceptamos esto, nos volvemos un poco invisibles al mercado laboral. Un día tuve la suerte de pasear por el nuevo barrio y descubrir el centro cívico Can Basté. En esa época se podía alquilar un bono de 10 sesiones de uso del plató fotográfico que tienen, por lo que a nosotros nos costaba una bolsa de pañales. Esto fue una experiencia maravillosa, porque podía traer mi niño conmigo, sacarle fotos a él, salir al mundo y ocupar un espacio. Como acabábamos de inmigrar, no tenía muchos amigos aquí, no tenía tampoco familia ni nada, así que comencé a retratar a mi hijo y a realizar autorretratos. Poco a poco, mi marido también comenzó a realizar murales en las calles de Barcelona, eran murales efímeros, y salíamos en familia. Los murales de él son a carboncillo, se van con el viento y la lluvia, a él le gusta decir que se van como el calor después de un abrazo, y salíamos los tres, él hacía su obra y yo la retrataba en fotografía y en vídeo. Esta experiencia de estar en la calle me permitió también animarme a parar gente y a invitarla a venir al plató. Empecé a invitar a mis vecinas, también fotografié a mis padres en una visita que hicieron viniendo desde Argentina, y descubrí que lo que realmente me interesaba era contactar con las personas y aprender de sus experiencias. Con Fina, una vecina a la que retraté cuando estaba cercana a cumplir los 90 años, aprendí mucho, y una de las cosas que aprendí fue el secreto de la vitalidad. La retraté un sábado a la mañana y están de suerte porque les voy a compartir el secreto ese. La retraté un sábado y luego de hacer esta sesión de desnudos le invité a tomar un café con leche. Cuando bajamos a la cafetería se acercó el camarero y ella se me adelantó y se pidió un martini negro. El secreto puede que esté un poco en la bebida, pero yo creo que realmente el secreto de la vitalidad está en la autonomía, en la posibilidad de decidir no seguir ninguna pauta. Me interesa con mi obra contactar con esa visceralidad que nos relaciona con la humanidad que tenemos, que cada vez está más en riesgo. Si logramos sacarnos los velos, tanto culturales, religiosos, adultocéntricos, de género, y el listado podría seguir y seguir y seguir, nos podemos encontrar desnudos frente a nosotros mismos y empezar a ejercer esa autonomía. Con mi trabajo me enfoco en los ciclos vitales, me interesa el parto, la crianza, la enfermedad, el proceso de envejecimiento, la muerte y luego las experiencias personales, como en mi caso puede ser la inmigración. Me interesa la pluralidad y la complejidad de lo que nos hace como seres humanos. Creo que es importante rescatar las experiencias personales, poder contarnos cuán diferentes somos y escucharnos con respeto. Si logramos esto, salimos de esa masa homogénea a la que a veces se trata de remitirnos, ¿no? En donde prácticamente se nos divide entre consumidores o seres consumidos. Creo en el poder del arte, como principalmente en el poder catártico del arte, en el poder de transformar una experiencia dolorosa en algo que impacte de forma positiva a la conciencia colectiva. Creo en el poder del arte también como herramienta filosófica y en el poder personal, en la responsabilidad personal y en la creatividad como herramientas de cambio. Y creo que con esto ya se me termina el tiempo. No, no se te ha terminado, aquí sigue. Vale, vale. Aquí sigue porque tan bonito que estabas contándonos, diciéndonos tu credo, en lo que tú crees. Pero me gustaría que contaras cómo, tú me contaste a mí antes, que habías empezado haciendo estas fotos también como una manera de reconceptualizar lo que es el álbum familiar. Sí, cuando empecé, como empecé retratando a mi niño y haciendo autorretratos, tenía un material que parecía un álbum familiar, ¿no? Y ahora el álbum familiar está desfasado porque ya nadie saca el libraco que sacábamos a la hora de invitar a alguien a cenar, ¿no? Esos libros solían retratar las comuniones o los viajes familiares o cumpleaños y cosas así, pero terminaban siendo como un registro
de la moda del momento, ¿no? Poco hablan de quiénes somos esos libros. Si no está la narración oral que acompañe y que explique quién era la tía cual, no sabemos más que eso, ¿no? Y al incorporar obras como por ejemplo la del nacimiento de mi hija, un autorretrato en parto, evidentemente esa foto en un álbum familiar no se vería. Sin embargo, esa foto habla de quién soy. Y también, aunque la veo hoy, el motivo por la que quiero compartirlo no es solamente porque es el parto de mi niña, ¿no? El nacimiento de mi hija, sino porque siento que esa foto es aportar un referente a la maternidad que prácticamente no existe. Si hacemos una búsqueda de Google con las palabras el nacimiento, yo los invito a todos a hacerla porque la hice la semana pasada, y es impresionante que en el año 2014 lo que aparece son o dibujitos navideños de la natividad cristiana, de una forma muy naif, o una maternidad de guante verde, ¿no? Una maternidad intervenida, ¿no? Una maternidad libre y respetada y realmente natural, ¿no? Es interesante lo que tú dices y conecta con lo que decía Pepa antes, de cómo en el arte, por ejemplo, la mujer y la maternidad pues ha sido una cosa idealizada o también determinada por los conceptos religiosos, pero el cuerpo de la mujer, el cuerpo, lo real, como que no lo vemos. ¿Qué pasa con eso? Yo creo que culturalmente se nos ha impuesto cómo tiene que ser el cuerpo de la mujer, como también culturalmente se nos ha contado cómo una mujer tiene que actuar o comportarse, ¿no? Entonces, claro, cuando una mujer decide mostrarse y en cierta forma rebate o confronta esa idealización de lo que debería ser, es revolucionario, ¿no? Entonces, por eso es que no estamos acostumbrados a verlo. Creo que afortunadamente ahora están surgiendo más proyectos en donde se está mostrando el desnudo de la mujer, pero desde una visión desde la propia mujer, ¿no? Porque ya el desnudo en la historia del arte estamos hartos de verlos, pero siempre fue desde una mirada masculina. Creo que ahora hay otro tipo de proyectos. Tampoco creo que sea lo más importante seguir mostrando a la mujer desnuda, ¿no? Pero sí que cualquier tipo de mujer pueda ocupar un espacio y pueda verse, que no sea solamente esa idealización de un cuerpo según ciertos cánones de belleza o una mujer con determinado tipo de preparación, ¿no? Como decía antes, a mí lo que me interesa son todas las historias, hablar de la pluralidad de lo que somos, ¿no? ¿Y cómo se vive? Porque en tu propia historia, que tú fuiste de Buenos Aires, de Bahía Blanca, Buenos Aires, de Buenos Aires, a Nueva York, de Nueva York a Barcelona, y Barcelona, ¿qué impacto tiene en tu trabajo como mujer? ¿Qué te aporta? Bueno, Barcelona para mí fue el comienzo, porque también siempre tuve un planteamiento creativo en mi trabajo, anteriormente más en relación a los documentales, ¿no? También en ese momento con los documentales me interesaban las historias, pero Barcelona me abrió este tipo de camino, ¿no? O sea, entre la situación que estaba viviendo y la posibilidad de acceder a un plato muy básico, pero también económicamente accesible y que me permitía compartir mi trabajo con mi hijo. Le tengo mucho cariño, es que no hubiera pasado de no haber sido por estas posibilidades. Y estaba pensando también, tú me comentabas antes que te habías sentido como aislada en un momento por estar en casa, cuidando de tu hijo, etcétera, pero el momento que vivimos histórico con Internet da unas posibilidades inmensas para que tu trabajo que puedes hacer en casa tenga una proyección internacional, como la ha tenido. ¿Qué ha significado para ti las redes sociales, qué han contribuido, o el Internet para tu obra? Para mi trabajo, Internet ha sido pivotal, porque es muy difícil conseguir una galería o una institución que acepte mostrar este tipo de trabajos. Aunque estamos cansados de ver el desnudo, por ejemplo, el proyecto de Cesárea, que veo que es lo que está pasando aquí atrás mío, es un proyecto que está denunciando también intereses económicos e intereses biopolíticos. No puedo creer yo que hoy casi una de cada 3 o una de cada 2, o depende en qué centros, si son centros privados, parece que una mujer que da luz sin intervenciones
es como un caso perdido, ¿no? Como si ya entro a la puerta pariendo, porque normalmente se interviene y se interfiere. Entonces, Internet ha sido la posibilidad de que lo que hago se vea, porque a la gente le interesa, porque la gente quiere contar sus historias y quiere que sus historias sean reflejadas de alguna forma. Y me contabas que hubo una asociación que promulga o promueve el parto natural que te contactó después de ver estas fotos. ¿Cómo fue eso? Sí, bueno, no promulga el parto natural, promulga el parto respetado. La asociación se llama El Parto es Nuestro y habían visto las fotografías de mi autorretrato en parto y me invitaron a realizar el proyecto este de cesárea. Yo al principio iba a decir que no, porque todos mis partos han sido en casa, pero nací por cesárea, entonces me pareció interesante también indagar en las razones por las que yo había nacido por cesárea. Y entonces me comprometí también a hacer el proyecto, porque tenía este componente autobiográfico, pero a la vez sabía que podía tratarlo con el respeto que merece, ¿no? Que no es un acuse a la intervención en sí, que hay que estar muy agradecido que existe, porque en muchos casos salva vidas, pero también darle voz a todas esas mujeres que se sintieron infantilizadas, a las que no se les explicó lo que estaba pasando, a las que se les programó una cesárea porque el médico tenía prisa o porque el centro lo tiene como protocolo. Entonces, que esas historias también queden reflejadas, ¿no? Y aquí me preguntan algo que además tú me comentaste con respecto a las redes sociales, al Facebook, que ¿algún problema tuviste con el Facebook? Sí, bueno, yo tenía una página de artista y fue censurada. Es parte de la política de Facebook el tema de los desnudos. Lo que pasa que yo tengo también mis dudas que bueno, que se ven muchas publicidades, que se ven muchas páginas en las que de alguna forma se hace apología hasta de la violación. Me he encontrado páginas que no se censuran, páginas completamente sexistas que no se les da de baja. Y sin embargo, cuando se muestran este tipo de proyectos, causa más revuelo, ¿no? También yo calculo que depende de qué tipo de anunciantes tienen. Yo veía que uno de los anunciantes vende productos que, bueno, la lactancia materna, por ejemplo, restaría ventas, ¿no? Sí, porque entonces, también tu trabajo tiene que ver con, o esta asociación con las cosas de la lactancia materna. No, lo que pasa es que tengo algunas fotos en donde estoy amamantando a uno de mis hijos y bueno, también esa foto ha sido censurada, ¿no? Increíble. Sí. ¿Y qué otros proyectos tienes? ¿Qué otros proyectos has? Bueno, está una serie sobre los inmigrantes que se llama Desde Islas Migrantes, en donde retraté personas que estaban trabajando aquí en Barcelona, realizando trabajos que se puedan realizar sin papeles, con mucha dificultad, por cierto, ¿no? Con mucha persecución. Y en este proyecto lo que yo retrataba era un poco las expectativas que habían tenido antes de venir y luego esas expectativas en el contexto del trabajo que estaban desempeñando. Y luego también un poco el referente, lo que luego como inmigrante uno cuenta en casa, ¿no? Que aunque lo estemos pasando mal, uno tampoco quiere que los seres queridos se preocupen y que también a veces ese está todo bien, ese éxito proyectado, también forma parte de un imaginario que hace creer a los que están allí que aquí se está mejor, ¿no? Entonces, bueno, es como un ciclo, un círculo que uno no sabe muy bien. Y la realidad, el sueño, sí, las expectativas, sí, como una imagen virtual casi, un poco como lo que construimos hoy en día, construye la gente en el Facebook o en el LinkedIn, que construye lo que quisiera ser más, quizá más que lo que realmente es. Sí, y aquí veo también que está el proyecto de Morstor, que es una instalación. Aquí retraté unas 50 mujeres entre 18 y 75 años de distintas procedencias, eran todas mujeres que estaban viviendo aquí en Barcelona. Y también trataba el tema de la inmigración, porque en la época en la que estaba haciendo estas fotografías, yo estaba viviendo en el Raval y había habido una redada y de pronto cambió el paisaje urbano de mi barrio, ¿no? Todas estas mujeres que yo veía trabajando en la calle de prostitutas, de un día para el otro desaparecieron. Entonces yo me preguntaba cuál era el valor del cuerpo, ¿no? Porque a veces veías en las ramblas africanas y luego veías
las chicas del este, y de un día para el otro unas desaparecían. Entonces las etiquetas figura la palabra precio en distintos idiomas, como para que, y el made in, ¿no? O sea, el made in Camerún, made in Islandia, Estados Unidos, Italia, y como a veces también se proyecta de acuerdo a la nacionalidad determinadas características, ¿no? Qué prejuicios tenemos. También toca el tema de que se siente poniéndose en la piel del otro, ¿no? Y bueno, de una forma lúdica, a veces también podemos descubrir que determinadas historias nos quedan grandes o nos aprietan en determinados lugares y que no es tan fácil juzgar al otro, ¿no? Que hay que realmente estar en la piel del otro para entenderlo. Qué bonito. ¿Hay alguna persona que quiera hacer una pregunta aquí en el público? Porque yo he hecho preguntas del internet, pero del público. Es un público muy callado el día de hoy. Yo no sé por qué, o reflexionan mucho, no sé qué pasa, pero yo creo que están poniendo mucha atención. Sí, sí, claro, porque es impactante y también es tan bonito ver cómo tu historia se ha reflejado en tu obra, como tú estás contando, pero también actuando como espejo para que los otros vean cosas. Y ha sido difícil como mujer, ya hay una cosa añadida que hace más difícil siendo mujer hacer tu camino como artista. Yo creo que sí, cuando decía Pepa, yo en esto estoy de acuerdo. Anteriormente me habías preguntado si ser madre había sido una dificultad. En mi caso, justamente ser madre ha sido lo que ha inspirado mi trabajo. Pero ser mujer, yo hoy me reía porque pensaba, digo, ay, qué bien, me han invitado un 11 de noviembre a hablar de mi trabajo, porque normalmente te invitan los 11 de marzo, así que te agradezco. Sí, claro, el mes de la mujer. Y realmente es así, ¿eh? O sea, realmente cuando te invitan a una exposición suele estar ligado al tema de que sos mujer y que necesitan una mujer para representarte. Como es más difícil ocupar un espacio solo por tu trabajo, ¿no? No me quiero quejar porque he tenido buenas experiencias. Pero tienes derecho. Pero sí que es cierto que tal vez no te llaman en todo el año y de pronto el 11 de marzo, ya para el fines de febrero empiezan a pensar, ay, que tenemos una exposición de mujeres para el Día de la Mujer. Y digo, uff, otra vez, eso duele. Bueno, pero qué bien, ahora tenemos este espacio aquí acaparado esta noche por las mujeres y muchas gracias por compartir con nosotros tu historia y tu trabajo. Y ahora me gustaría invitar a las otras mujeres. Y gracias a ti, Patricia, que ha sido un gusto. Privilegio. Invitar a Rosa Casafón, a Pepa Poc, para que hablemos un poco. Bueno, no tengo palabras después de lo que Fernando, falta el sonido de aquí o encenderlo. No tengo palabras, ¿qué quiere decir? Tengo colores. Bueno, no, yo, a ver, con esta mujer del cerebro, que es bestial, porque yo ahora estoy en la fase de ya súper convencida de que cada uno puede crear lo que quiera y plantearte la vida y conseguir, porque está todo en tu mente seguro. Y después de ver lo de ella, te felicito muchísimo, de verdad, porque es que no sé qué pensar. Pues muchas Bestial, gracias. sí. Bueno. Pero es que son tres historias tan bonitas y las tres yo creo que hay un punto en común aquí que también es la comunicación. Una comunica con el color, la otra comunica con la fotografía, la otra enseña o sea, hay un punto como el leitmotiv aquí que es comunicar, transformar. Yo creo que más de uno, ¿eh? Más de un punto hay en común. Sí, yo también. Sí, yo creo que aparte de comunicar, el que avui estem fent aquí és donar-nos que les emocions tenen protagonisme, a través del color, a través de la fotografia, de la idea, al traslladar la vida i acostar-la al món, no? I tot això són els cervells. Quan deia la Pepa que la ment ho pot fer tot, la ment és allò més propi que tenim i allò més enigmàtic que tenim,
però en realitat és el nostre potencial. Sí, perquè jo, per exemple, com a artista, a vegades ho he arribat a fer, de posar-me la paleta i dir, doncs vaig a pintar, no ni amb còpia ni res, com amb la mentalitat, vaig a posar-me a la ment de Picasso avui, per exemple, per què no? O vaig a sentir-me d'aquesta manera, o vaig a fer-lo altre. I quan estàs fent alguna cosa creatiu, tens uns moments de solitud molt acompanyat, perquè jo penso en tots vosaltres molt quan estic pintant, o quan estic en algun projecte, penso en les persones que estimo, de vegades en les que no estimo tant, però em deixo portar i és una connexió, que hi ha una foto teva de les ments, i també és una connexió que fas tu amb el cos humà, que clar, quan penses en algú mai penses en algú despullat, seria xulo. Vull dir, hem de ser molt més autèntics i ja ho estem aconseguint i estic molt contenta i feliç, la felicitat aquesta de la connexió que hi ha amb persones i que de vegades no ho sabem i avui mateix es veu aquí. Sí, és bonic perquè jo crec que aquesta connexió ha existit. Jo, quan t'estava sentint, he pensat quina sort que hi hagin persones com les que estem avui aquí compartint en la distància i en la proximitat, perquè hi ha molta gent molt lluny d'aquí i compartim cosas que son interés de todos, ¿no? Rosa, cuando explicabas el nombre de David, del método David, es la que resiste, ¿no? Es la que resiste. Es que me quedé con eso porque digo, realmente las historias que también me gustaban retratar, cuando paraba gente en la calle no buscaba a cualquiera, buscaba a los que resisten, ¿no? Claro. Y cuando escuché el nombre digo, qué bonito. Pero fíjate, ahora yo voy a aportar algo más añadido. La que resiste, una estrella es porque perdura durante tiempo. El hombre, metafóricamente, yo cogí este símbolo no por la resistencia, sino por la flexibilidad, por el saber incorporar y saber afrontar con fortaleza todo aquello que la vida nos trae, ¿vale? O sea que la resistencia en el humano, en el hombre, tiene que ser flexibilidad, tiene que ser cercanía, tiene que ser emoción, tiene que ser color, tiene que ser cuerpo, tiene que ser autenticidad, porque esta autenticidad, aquest ser autèntic és salut, I jo crec que és una altra de les coses que ens uneix. I aquí jo hi afegeixo a la Patrícia, perquè és autèntica. Llavors, a mi em va captivar quan la vaig conèixer i vaig pensar, tinc ganes d'anar-hi perquè és una cosa diferent, és un projecte diferent. I jo m'he sentit molt còmode avui aquí. He pensat, que bé, o sigui, l'he encertada. És un privilegi estar aquí amb vosaltres compartint. I una cosa que afegir de l'epigenètica, quan parlaves d'aquesta possibilitat del canvi, de la millora constant i també la consciència, totes tres han parlat del canvi. Tu has començat parlant, estic en un moment de canvi de la meva vida, tu has dit, la meva obra s'ha disparat quan aquest gran canvi a la meva vida ha arribat, tu també, i és com la consciència que estem en constant moviment i acceptar aquest moviment i canviar amb l'onada. És interessant aquest concepte, el canvi és constant, tant si volem com si no, i l'hem de dirigir el canvi. L'atenció seria aquí una... L'atenció conscient ens ajuda, si sabem com fer-ho, a dirigir el canvi i a estructurar el nostre cervell. Jo vull afegir un tema amb això perquè he trobat una diferència amb la Pepa i amb tu també. Jo no he tingut dificultat per ser dona.
en la meva feina i tinc ganes de dir-ho aquí, cap ni una. No, però tampoc avantatge, tampoc l'he tingut, no. Però no m'he sentit gens discriminada per ser dona. I jo crec que realment és perquè estem treballant camps diferents i el meu camp és el camp de la ment, no? I quan nosaltres sabem que el nostre cervell és un cervell emocional, encara a dia d'avui la dona segueix sent més emocional que l'home. Poder per això no he tingut dificultats. Ha sigut una reflexió que he fet aquí davant, al sentir-vos, no? Perquè pensava, ai coi, doncs a tu això no t'ha passat. I el canvi, és boníssim el canvi. Però és molt interessant perquè mira que jo que he viscut una part de la vida com metgessa, en aquest moment mai he sentit obstacles per ser dona. Però en l'art potser que sí, perquè tu quan visites un museu només, el 99,99% de les obres que tu veus, dels grans mestres, són homes. Les obres de la música, de la història de la música occidental, quantes dones? La setmana passada ha sortit una notícia molt interessant al món, en el Washington Post, dient que un investigador ha trobat que la majoria o moltes de les obres de Johann Sebastian Bach eren escrites per la seva dona, probablement, per l'Anna Magdalena, amb el nom d'ell. Quantes vegades una cosa... Sí, evidentment, històricament. Jo crec que en l'art és increïble, que també l'art és un territori de l'emoció. Sí, bé, poder és anecdòtic, però jo ho celebro. En el meu camp no he tingut aquesta dificultat i espero que tampoc la tingueu en endavant perquè... No, ara ja ens hem fet més fortes. Ja ens han donat una mica, ya me agafat. Para mí yo agradezco Internet porque ahí sí que no hay diferencia, la gente elige eso. Qué interesante. El jurado es más amplio, ¿no? Jo crec que amb aquesta conversa de les quatre podem tancar o no, obrir per la reflexió de tothom, la gent que ens està escoltant avui a tot arreu, i agrair la vostra presència aquesta nit perquè realment vosaltres som exemples per altres dones, inspiradores. Realment, ahora lo puedo decir quizá mejor en castellano porque en el catalán busco la palabra correcta y me cuesta, pero vosotras realmente sois roles a seguir, modelos a seguir de valores, de búsquedas, de trabajo duro, de coherencia, y por eso es que ha sido un privilegio tenerlas aquí esta noche, tenerlas en esta casa de la creatividad que es Art Santa Mónica. Agradecemos a todas las personas que están aquí esta noche y a las personas que están allá a tot arreu del món. Thank you very much to everybody who is watching us, and I would like to take advantage also to thank all our followers. Today we have more than 1,000 followers in YouTube subscriptions, and we have more than 18,000 followers in Twitter. So thank to all of you who are following our program, and we hope to see you next program, December the 9th, here in Art Santa Mónica, the Center for the Creativity in Catalunya. Moltes gràcies i fins aviat. Gràcies. Esdevenir full-time pintor, artista. Sí. Com ha sigut això? Bueno, és algo que a un et reforça. Quan tu decideixes ser algú de petit, no? Després, quan ets més juvenil, tens allò, què seré? No? Però jo ja sempre sabia que volia ser artista. Però quan vaig tornar dels Estats Units
i la gent ja em coneixia i els agradava la meva obra, vaig dir, bueno, ara ja potser que m'hi posi ja... No en sèrio, perquè sempre he fet tot molt en sèrio, sempre. Però es va devenir com que ja es van interessar per mi galeristes, directors de museus, gent, i vaig fer una exposició i va anar molt bé, i així ja reafirma el seu tarannà artístic, no? Que bonica aquesta paraula, tarannà. Tarannà, sí. Però també, com és ser una dona i ser també artista? Com és aquesta combinació? Bueno, això és una mica complicat. Una dona, mira, tots sabem que hi ha artistes, pintores molt reconegudes d'èpoques antigues que firmaven amb un pseudònim. No podien dir que eren dones. En el món de l'art, encara ser dona és molt més complicat. I és així, i no em sap greu dir-ho, és molt més difícil. I com se materialitza aquesta dificultat? En quines coses veus tu? Perquè et fan menys cas, perquè t'exposen menys, perquè no et subvenciona ningú. És molt difícil. T'apoyen algunes persones, i aquí en tinc diverses que m'apoyen i molt, i molt, i més, a més, també més els agrada que sigui dona. Però moltes vegades vas a llocs i, bueno, sí, és una dona. Sentir li dona més validesa al que tu has fet, perquè tu has continuat treballant tants anys, exposant també, portant el teu treball a molts llocs. Com ha sigut aquest procés de portar el teu treball a altres llocs? Bueno, hi ha hagut de tot, hi ha hagut moments fabulosos de dir, mira, he portat el meu treball, els ha agradat i han acceptat, i hi ha moments que tornes plorant, inaugures millor una exposició un dia i va molt bé i tens molt èxit i el dia següent ja no entra mai més ningú a veure ningú quadre. És que en el món aquest normalment de l'art ja se sap, es continua dient, tens que tindre molta publicitat, padrins que diuen coses així, però en el meu cas ha sigut Bona nit i benvinguts a AI Catalunya i a Art Santa Mònica, el Centre de la Creativitat de Catalunya. Aquesta nit tenim 3 convidades molt especials. És un dia també molt especial per al nostre programa perquè és la primera vegada que tenim a 3 dones. 3 dones creatives en diferents àmbits de la creativitat que han fet coses molt especials cadascuna en el seu àmbit. La primera de les convidades és una dona molt vital, molt creativa, que transforma la seva creativitat i vitalitat en colors. La seva obra s'ha exposat tot arreu del món, en museus i en llocs molt importants. Benvinguda Pepa Poch. Hola, bona nit. Bueno, em va demanar Patricia que vingués aquí a explicar una mica la meva trajectòria i qui era jo, i penso que les imatges diuen més que el personatge. Jo soc una dona de color, però ara estic blanc i negre. Em sento més senzilla i més humil. M'ha costat molt que em portessin avui fins aquí, perquè realment on jo tinc que estar és aquí, en el meu taller, en el meu estudi i donant-me a conèixer per l'obra. Sé que és important explicar, és el que em deia ella, una mica
com és un i fins on ha arribat. Jo agraeixo on estic ara i on puc penjar les meves obres, gràcies a molts, a tots, tots, però molts els que esteu en aquesta banda d'aquí, gent que comunica, que explica qui és Pepa Poc. Pepa Poc és de Barcelona. Avui he tornat a néixer perquè jo crec que molt petita. Sempre he volgut ser artista, sempre. I has començat en el disseny inicialment? Sí, jo vaig començar als 14 anys d'ajudant de l'estudi del meu pare, que tenia un estudi de disseny. I després m'has dit que has començat a Barcelona i has marxat als Estats Units. Com ha sigut això? Jo era com un ser viu d'aquí del barri gòtic perquè vaig estudiar a la Massana. Després d'aquí vaig passar a la zona alta de Barcelona a fer un màster tèxtil amb en Tàpies i Ràfols Casamada i d'allà ja se m'havia fet petit una mica a Barcelona i viatjava. Quin any era això? Això jo vaig començar a anar a la Massana i Arts i Oficis als 16, 18, 20 anys. I llavors a partir dels 20 anys ja vaig començar a anar-me'n a fora, a posar un pauet a París, a posar un pauet a Londres, fins que vaig aconseguir establir-me un temps llarg a Nova York, treballant allà com a dissenyadora tèxtil. I com ha sigut l'experiència de mirar una mica a casa teva, a Catalunya, des de fora? Ha tingut alguna influència en el teu treball? Molta. Un dia estava sentada treballant a Nova York en un estudi i sentia música i em vaig posar a plorar, em vaig aixecar de taula i vaig dir me'n vaig a Barcelona. perquè visc aquí en un apartament, tinc una feina molt maca, però jo vull anar amb la meva vespa pel Passeig de Gràcia. És que no puc més d'anar aquí, tota la gent aquí tancada, no puc, me'n tinc que anar. I era supermaco i he tornat diversos cops a Nova York. Però la llibertat que jo tenia aquí, allà no m'hi sentia. Jo estava molt acostumada a anar als llocs, inclús una anècdota que és molt curiosa és que aquí, quan ets del teu país i de la teva ciutat i la gent et coneix, et pots moure en un moment donat sense diners a la butxaca. Vas a un lloc i ja t'ho pagaré. Ah, molt bé, bon dia, adéu. Un dia vaig baixar a Nova York, a baix de casa, que ja portava 5 mesos visquent en el mateix edifici, a buscar un cafè, perquè allà et compres el cafè a baix, perquè t'agrada. I vaig comprar el cafè i vaig veure una revista que m'interessava. I li vaig dir, me la puc emportar amb el cafè i després baixo a pagar-te-la? I em va dir que no. I clar, vaig dir, però aquest senyor... No soc a casa. Sí, vull dir, adéu. Però tu m'has dit també que quan has tornat, la tornada ha estat connectada amb una decisió de... Que cada dia em sento que neixo cada dia és molt important. Estic a punt com de despedir-me de la meva mare, que és una dona que té 88 anys, i per això jo ara em sento una mica com amb l'emoció de saber que la vida gira, i que ara em toquen a mi tindrà una sensació diferent. Les sensacions de Pepa Poc es transmeten a través d'obres com aquesta que esteu veient aquí, que es titula One Way to Love, que està inspirada en el mar de Xina, de Filipines, que ve ja d'una història d'un quadre que es titula La vida, que són passarel·les que jo em vaig trobant en el mar i que m'acompanyen i que m'hi sento molt identificada. Aquí veieu porcelanes, veieu a Pepa Poc parlant amb el mòbil, el blog, tot per intentar que el tema que fas i el que tu sents surti endavant i la gent ho vegi i tingui un sentiment. L'únic que jo puc dir és que pinto sentiments i no escric ni soc doctora, però també podia ser escriptora o doctora, serien unes altres professions o maneres de sentir que jo faria.
En aquest vídeo, Patricia em va demanar que portés diverses imatges, quan em va dir 18 minutos de vídeo, dic, ¿cómo? 18 minutos de vídeo. Bueno, jo en tinc 54 anys, 18 minuts de vídeo no són res, no? Amb 54 anys. Això és pintant a Lanzarote, per exemple, fa uns anys. Tota la trajectòria que té un artista és molt emocionant perquè, aquí ho explico, no? El més impactant és quan algú es posa davant de la teva pintura, de la teva obra, i es posa a plorar, ¿no? Y dius, pero ¿usted por qué llora? Digo, porque este cuadro es mi padre. Digo, pero ¿cómo va a ser su padre si es un barco oxidado, ¿no? de la serie aquesta? Y digo, sí, porque mi padre era marino y cuando iba a buscar a mi madre yo veía un barco como el suyo, como el que ha pintado usted, gastado por el paso del tiempo, oxidado, y su cuadro huele a mar, no? I puc explicar moltes anècdotes de la meva pintura. Des de petita, jo pinto des de petita, el meu pare era pintor, la meva mare és pintora, el meu germà també pinta. Jo anava als museus i quan veia pintura pensava que era algo que era jo. La pintura és Pep a poc, és el que jo sento i el que puc transmetre, no? Ara parlar aquí dalt em costa més que quan tenia aquesta edat, quan reia aquí, que també portava les cues, o aquí la Fundació Antonio Gal amb Elsa López, amb l'Eulàlia Ramon, aquí sortint a les notícies, sortia molt a les notícies i això, i la gent et truca i et diuen, oi, ets tu, sí, però no és jo, és el meu art, és explicar un sentiment. Aquest sentiment espero que perduri i que doni a gent més jove ganes de pintar i ganes de fer alguna cosa que és complicat. Suposo que tot és difícil, però us asseguro que no és tan bonic com quan et veuen als diaris o en una crítica o en una exposició. Hi ha moments en l'estudi que et sents molt trist i també molt alegre. No hi ha un punt mig, vull dir, no. Llavors, ara Patricia em farà unes preguntes que jo li contestaré supercontenta i gràcies per acompanyar-me de tot cor. Ben. Sí, ara. Ara ha arribat el moment de parlar una mica de llum, Sandra. Sí, perquè és molt bonic, tu has comentat, explicat una mica de com tu transmets l'emoció, però m'agradaria saber com és que has començat, com és que has sentit la necessitat de plasmar en color els sentiments. És algo que... Jo vaig començar a pintar quadros, sempre havia dibuixat de petita i tot, però vaig començar a pintar els quadros que jo em posaria a casa meva. Mira, si m'hagués pogut posar un Monet o un Barceló, bueno, un Barceló no m'hagués pogut ni el Monet tampoc, però si jo hagués pogut tindre'ls, hi ha pintura espectacular en els museus, que jo és la que m'hagués posat a casa meva, perquè sempre he estat envoltada de pintura i llavors és com un impuls i des de petita, si a sobre tens un pare pintor i estàs tot el rato amb aquella olor d'oli i el cavallet i els draps i tot, és un mitjà d'expressió i l'expressió i el sentiment és la manera de donar a conèixer un sentiment. I en quin moment has decidit jo vull ser pintora, ser artista? Quin moment de la teva vida?